Benvolguts, dioses sants. Aquests dies estem de ple en el pelegrinatge a Lourdes, organitzat com cada any per l'Hospitalitat Diocesana de la Mare de Déu de Lourdes. A Tarragona, l'hospitalitat va ser creada l'any 1973 per l'arcabisbe Josep Ponigol. Per tant, enguany es tracta del 47è pelegrinatge. Precisament, tornant del 8è pelegrinatge diocesà, en una conversa a la ràdio, el doctor Ponigol va parlar afectuosament i amb abundància del seu cor del que significava per ell l'hospitalitat i el sentit del pelegrinatge. A Lourdes, afirmava l'arcabisbe Josep, s'hi pot anar per diferents motius, des d'un simple turisme encuriosit fins a un rumiatge auster i ple de sentit eclesial. De totes maneres, d'entrada, jo diria que anar a Lourdes fins i tot només per curiositat és sempre cosa bona. El fet de Lourdes, per la seva magnitud, per la seva ja més que centenària història, per la seva internacionalitat i per l'ambient que es vulgui o no es vulgui si respira, normalment sempre ha de fer bé. Cal dir que l'hospitalitat la formen un bon grup de persones amb ganes de servir i acompanyar els nostres malalts i posar en pràctica el que la Mare de Déu va demanar a Bernadeta, que no és altra cosa que l'Evangeli de les Benaurances. Cada any l'hospitalitat es posa en camí. És al capdavall el camí de la fe en Jesucrist, on Maria, la seva mare, ens hi acompanya. Ella sempre ens porta cap al seu fill Jesús i ens diu, com va dir-ho a Canà de Galilea, feu tot el que ell us digui. I el que Jesús ens diu és que ens posem a l'escola de les benaurances, a l'escola del servei i de la generositat. Tan sols així farem un tas de felicitat autèntica, aquella que el món no pot donar, però que porta la joia de l'Evangeli, que res ni ningú no ens podrà prendre. Acompanyant la fragilitat ens posa veritablement a l'escola de Jesús. La malaltia, com a experiència, posa en joc la totalitat de l'existència humana i té sempre per a la persona un sentit sagrat. La malaltia ens acara realment davant el que és la vida i ens posa al davant les veritables preguntes sobre el sentit que té viure en aquest món, així com també ens acara davant les preguntes últimes i definitives de la nostra existència. Avui moltes persones viuen la malaltia i el sofriment en una frustració existencial, una frustració provinent del contrast entre el que esperem de la vida i el que ella realment ens dona. La nostra esperança en la vida es troba artificialment inflada pel mite modern del benestar, del tenir, del posseir. D'aquí que la frustració esdevingui més dolorosa. Anar a Lourdes esdevé, per tant, una dosi de realisme. Acompanyar a Lourdes els malalts ens fa canviar el verb dels nostres anhels i desitjos. Paulatinament, imperceptiblement, anem passant de conjugar el tenir i el posseir al ser i al donar. Lourdes ens humanitza, ens fa ser persones veritables, ens invita a ser cristians autèntics, ens posa a l'escola de Jesús. Per això, com deia l'arcabisbe Josep, Lourdes sempre, sempre ens fa bé.